Home, endavant, per favor. Jo vull ser científica com aquest senyor quan sigui gran. Home, ser científica és molt difícil i de molta pràctica. Exacte. A més, a lo millor t'aniria millor ser abogada, administrativa... Mestre... Vés a xerrar amb ella. Aquests joves d'avui en dia, no té un món. He trobat la solució, ho he aconseguit. Com has aconseguit arribar fins aquí? Estàs orgullós dels teus mèrits? He arribat fins aquí amb molt d'esforç i dedicació. Estic molt orgullós dels meus mèrits i només vull dir totes les nines del món que si ja he pogut, perquè elles no, tu també pots ser científica. Ja ho sentim, no només els homes